No, no quiero que dejes tus llaves cuando te marches. No estoy hablando de... No me digas eso, que no quiero discutir. Te digo que no quiero discutir. El curtmetratge La història de sempre de José Luis Montesinos és el guanyador de la 6a edició del Festival de Curtmetratges de Figueres, el Festicurs. Un dels membres del seu equip ha recollit el guardó de mans del regidor de Cultura de l'Ajuntament, Richard Elelman. El Premi Tomàs Mallol ha estat per La boia, de Mariano Salvador. El millor curt d'animació ha estat per Punyetera i Pelotero, del sevillà Marcos Busatori, i el Premi del Públic s'ha atorgat a Las cinco muertes d'Ibrahim González, dirigit per Pablo Aragüés. L'acte celebrat al Cercle Esport ha tancat l'edició d'enguany, on també s'han realitzat projeccions i xerrades per a alguns instituts de la ciutat. En aquest segon cap de setmana també s'ha reconegut la trajectòria de la directora catalana Roser Aguilar, a qui s'ha atorgat un dels premis ACAT. També s'ha celebrat el Correcurs, un concurs de fer un curtmetratge en 48 hores i que ha guanyat Tomàs Fletxa. La projecció dels 8 treballs presentats s'ha fet a la Cerveseria Venècia. Un dels actes més vistosos ha estat la segona edició de la Nit Bizarre, a la qual s'ha afegit enguany una passejada de frics i zombis pel centre de la ciutat, que ha despertat la curiositat dels vianants. Ja no estic perquè m'alegrin el dia.